I sentirem Antus, un intèrpret i compositor sicilià de jazz vocal. Canta en diverses llengües, entre elles el català, i aborda temes conflictius com el drama migratori o la violència masclista. Jazz que brolla a partir de la seva veu. Un estil que potser l'allunya del gran públic, però que no sembla importar-li a aquest sicilià d'origen i format musicalment a Irlanda. Des de fa 18 anys, però, Antus viu a Barcelona, on ha acabat envoltat de grans músics de l'escena jazzística de casa nostra. Decidí de venir aquí, a Barcelona, per aquesta efervescència musical, però també per la mediterranietat, els colors. I així s'ha acabat amarant de la cultura d'aquí, tant pel que fa a la música com a la llengua. En les seves cançons fa servir, entre altres, el català i el sicilià, però ha anat una passa més enllà. Doncs dic, i si un idioma me l'invento jo, amb els sons que jo he escoltat a Sicília, en la zona de Nàpols, de Sardenya, de Catalunya. És com si estigués fent un homenatge a tots aquests pobles que s'aboquen en el Mediterrani. Un Mediterrani sinònim de llibertat, però també de tragèdia. I és que amb el seu jazz fusió també aborda temes durs com els ofegaments de refugiats o la violència masclista. Que veure certes coses em dol molt i, per tant, utilitzo la música per expressar, a vegades, d'impotència, de frustració pel que fa a les tragèdies, però també d'alegria per les coses que t'envolten. Coses que porten el cor a fer acrobàcies, el concepte del seu últim disc que avui presenta el Festival de Jazz de Lleida. Thank you.